Benvinguts tots a un dia important per a la Generalitat i per al cooperativisme. Benvinguts a aquesta casa que és la vostra casa, que és la casa de valencianes i valencians. I la veritat és que, com bé ha dit el conseller i també el president de la Confederació, és cert que ha estat tot un trajecte més llarg del que ens ha agradat, però crec que se signa avui una aliança potent i de futur entre el sector cooperativista i la Generalitat. I és el primer, i per tant, després del primer han de vindre molts d'altres plans que s'avaluaran i que, a ben segur, se milloraran, perquè l'objectiu, per supost, ha de ser de permanent millora. És el primer pla biennal de suport, d'exigència, també des de la Generalitat, per tal de millorar els nostres sectors productius. I des d'aquest sentit, crec que avui no és més que el principi. El principi, després de tot aquest itinerari que s'ha vist, estem complint un acord per unanimitat, però més enllà de l'acord de les Corts Valencianes, el que estem és formant part d'un esperit, d'un aroma de cooperació, d'aliança, de capacitat de mirar al futur en esperança, també pensant en una economia de rostre humà, com bé deia el conseller, una economia que efectivament sap el que és la competitivitat, la necessària competitivitat, sap perfectament que sense productivitat no hi ha futur, però que al mateix temps el gran avanç és que qui finalment és el beneficiari és la persona, és el conjunt també de treballadors que participen del procés productiu. Per tant, és veritat que per als valencians avui és un dia important. Estem en un bon moment econòmic, en un moment que evidentment té problemes, sempre l'economia té problemes, però estem en un moment d'eixida ja, diguem-ne, persistent de la crisi econòmica. Estem creixent, som la comunitat autònoma que més està creixent en Espanya en aquests moments. Les previsions és que podem arribar al 3,8%, la qual cosa significaria un èxit considerable de tots els sectors productius valencians. I això ho estem fent en un escenari d'estabilitat, un escenari d'honradesa i de diàleg. I això és un element fonamental per al creixement econòmic. I des d'aquesta perspectiva també manifestar el paper que tenen les cooperatives valencianes en tot aquest creixement. Les dades que apareixen en l'informe són dades que són ben contundents. Dades que parlen que dels 5 milions de valencians hi ha 2 milions que són, d'alguna manera, participants d'alguna cooperativa. Per tant, 2 de cada 5 valencians són cooperativistes. 18.000 milions d'euros de volum econòmic, 75.000 ocupacions, de les quals el 85% són indefinides, la major proporció en Espanya. Per tant, quan estem parlant de la mirada cooperativista de l'economia valenciana, estem clarament, d'alguna manera també, dissenyant el que és el nostre model econòmic. La via al progrés, la via a la prosperitat dels valencians, que no entén de dreceres, que no entén d'especulació, sinó que entén de treball ben fet, està en gran mesura està residenciada també en el sector cooperativista. És aquesta suma d'expressions, l'expressió de la solidaritat, l'expressió de la intel·ligència, l'expressió de la professionalitat. Hem de treballar en un món extraordinàriament competitiu, i ho estem veient en aquests moments. Hem eixit de la crisi gràcies en gran mesura, ho estem eixint, gràcies a la internacionalització. I les cooperatives valencianes també han treballat molt durament a favor de la internacionalització. I han treballat molt, i per això també ha sigut un dels trets fonamentals de la història de la crisi, en el que és la formació, la capacitació, la professionalitat, la mesura de la millora del capital humà permanentment. En això hem de treballar. Aquest pla té en compte, a més, la pròpia realitat del país. El nostre país, la Comunitat Valenciana, és un país ben divers. Els sectors econòmics, els clústers, formen part de la nostra manera d'entendre l'economia, i això també és un valor molt important que té la Confederació, de lligar distints sectors, distintes mirades, lligar també distints territoris, perquè aquest és un dels factors fonamentals
d'aquesta comunitat, que és que ha de cosir-se adequadament totes les comarques, han de tindre una visió compartida en molts de moments i diversa en altres moments, perquè això és la nostra riquesa, és la diversitat i al mateix temps la unitat. I efectivament, com deia el president de la Confederació, ens agradaria que poguérem fer un major esforç en el pressupost. Ja comencem, és una aportació que són 6 milions d'euros. Quan penses en les antigues pessetes, és que som un poc més majors, doncs són 1.000 milions, no està mal, si n'ha fa més cos. Però la realitat és que és el principi, que ben segur en el futur continuarem podent augmentant, i per això el que sí que vull és acabar les meves paraules agraint absolutament el recolzament de la Confederació des del principi, que nosaltres hem fet d'això una reivindicació cabdal per a la nostra comunitat, de l'exigència d'un finançament just per als valencians. En la mesura que tinguem un finançament millor, els sectors econòmics també se beneficiaran d'aquesta situació, perquè moltes vegades quan estem parlant del finançament sempre estem pensant més que en altra cosa en els serveis públics fonamentals. Com sabeu, la Generalitat Valenciana, més del 80% dels seus pressupostos estan vinculats a la despesa social, a la inversió social, a la sanitat, a l'educació, a la protecció social. Però és ben cert que en aquests anys qui més ha patit en gran mesura les retallades han sigut les polítiques d'incentiu a l'economia. I això ho està sofrint el conseller, la conselleria, estan sofrint totes les conselleries de caire econòmic, i això és el que hem de recuperar, perquè quan estem parlant de discriminació objectiva no només afecta directament a tots els ciutadans en quant a consumidors de serveis públics bàsics, sinó que a més les nostres empreses estan d'alguna manera jugant en inferioritat de condicions que altres. A nosaltres ens agrada tindre el finançament que tenen en Euskadi, per exemple, les cooperatives. I vosaltres esteu competint en aquestes cooperatives, en aquestes empreses. I no tenim el mateix nivell de capacitat per poder ajudar a les nostres empreses. Per això, aquesta qüestió del finançament és una qüestió que té que capilaritzar-se en el conjunt de la comunitat i en el conjunt de la societat. És una qüestió de les empreses, és una qüestió dels treballadors, és una qüestió de tota la societat. I nosaltres no volem fer res contra ningú, simplement volem que se faci justícia i volem conviure. I nosaltres volem articular la convivència a través del respecte i a través de les diferències, les singularitats, però també en un element fonamental, que és la igualtat entre les persones a Espanya, que ara no se dona, i el compliment de la Constitució, que ara no se dona, i el compliment de les lleis emanades de la Constitució, que ara no se donen. Sabeu que aquests dies s'ha parlat molt de l'article 155, i hi ha que complir la llei, sempre, però també hi ha que complir l'article 156 de la Constitució, que diu que les comunitats autònomes hauran de tindre el suficient finançament per a complir en les seues obligacions, en les seues competències. Això és el que demanem nosaltres. Des del respecte, des del diàleg i des de l'harmonia, des de la concòrdia, però, evidentment, exigint allò que ens correspon. Moltíssimes gràcies pel treball que feu cada dia, per alçar tots els dies aquesta comunitat i transmetre al conjunt de cooperativistes valencians l'afecte, l'estima i el reconeixement de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies.